no sóc el macho alfa de la casa que ho fica a tots els quadres, no em penjo un que se me'n cauen. Vull dir, tanco la porta, me cau el pany. Ara te faré un bon dinar i gaudirem i farem petar les xafrades, no? Safrà, recordeu que si el calenteu multipliquem per 10 vegades el gust. Bueno, començarem aquí amb el nostre rosset melós de bacallà i safrà i verduretes de la Conca i cal-li un raget d'oli que no sigui verge, Pastanaga, tendres, ceba i albergínia. Mira, el sofregit sempre d'engegada, si li tires fort, un parell de minutets i després ho baixes. Ja comença a agafar olor això, Remena, remena, nena. I remena, nena. Remena, nena. No? Guaita que fan ara. Ja no se'n recorda ningú, sortia a la trinca. I guaita que fan ara. La barreja surt més bona i el client deixa escondre. Nessun dorma, ma il mio mistero chiuso en me, el nome mio nessun sabrà, no. I ja està, perquè em fa vergonya. Aquí des de la torre de control, una altra vegada i com sempre, tallant el bacallà. Jo sempre tallo el bacallà. Jo tinc una mania molt del serrallo, que és sempre tornar una miqueta a l'arròs, no? Com si fessin l'arrossejat típic tarragoní, d'aquesta mania. No res, passegem un momentet per la paella l'arrosset i adherim els bolets sense passar-nos, recordeu el gust, molt important. Si t'agraden els bolets, pues sí. Los ceps, boletos de dulis. Tiraríem el bacallà, ok? La pasteta de romesco i el fumet. I sobretot, el nostre safrà. Molt important, Diu que era un cuiner tan dolent, una mica més que jo, que feia plorar hasta les seves, de lo dolent que era, tio. Ara te farà el xup-xup. 5 minuts a tope, baixem el gas durant 15 minuts a foc lent, ok? Els últims 3 minuts ficarem el bacallà. Secretisme. Sèptima part, el nostre safrà de la Conca. Dolcesa, no? Per acabar el plat. Ara el que farem ja s'ha convertit en melós. Queden 2 minutets i ja ho tindràs acabadet. Ara t'ho acabo de passar. I ara sí que li fiquem l'altre ingredient nostre, l'altre secretisme. Li faltaria la pasteta romesco. La pasteta de les pastes i les picades han de parar a compte perquè el que fan és que l'arròs quedi més dur. Aquestes picades, tomàquets, aquest tipus de textures han de ficar al final. Ok? Un detallet de la companyia Acme, d'espàrrecs que han parlat per acabar.
Bueno, doncs ja ho tenim aquí. Tenim el nostre arrosset de verdures, de verduretes, bacallà i safrà, la nostra picateta de romesquet del Serrallo i el nostre safrà de la Conca de Barberà, perquè de safrans hi ha més d'uns. Però mama no, només una. Jo us diria que us apropéssiu a la Conca, que hi ha moltes coses a veure, molta gent molt guai, molts pobles molt guais, molts casals molt guais, una cuina casolana tremenda.